Ara imagines que el seu vot, els de 2 o 3 diputades, en el seu cas, o diputats, és necessari per investir o Carles Puigdemont o a Pere Aragonès perquè l'independentisme ha estat majoritari. Aragonès... Es pot triar entre un i l'altre? No, es pot triar no. Jo li pregunto primer, vostès votarien a Pere Aragonès com a president de la Generalitat si fos el candidat independentista més votat? Depèn. I amb Carles Puigdemont? També depèn. I de què depèn? Depèn del que ens proposessin. D'entrada no es negarien. Depèn. D'entrada, jo crec que ara fer anuncis no em sembla que sí. Si s'haurien a parlar. Nosaltres sabrem a parlar. Amb els uns i amb els altres. Fins i tot si no has d'investir a ningú, parlarem amb qui s'hagi de parlar. I amb Salvador Illa? Nosaltres no investirem mai, Salvador Illa.